a la farmàcia Els Ius de Banyoles també venem oferta especial Llot de l'Estany. Aquest llot de l'estany és estupendo. Té propietats secants per fer-te mascaretes. Menys l'ús oral, tots els altres usos estan permesos. Usos tòpics, usos... Sí, esclar, no, és que no... Sí, talla. Un llot que és secant, estupendo per complementar... Bé, m'enrotllaré amb les cremes, sí. Tornem-hi. Carnestoltes de Banyoles, 5 i 6 de febrer. Banyoles es ven. Festa cutre, activitats infantils, rua de tarda, concert familiar, festa per menors de 18 anys, rua de nit, ball de màscares, cercavila amb la banda Patilla i el comitè de Banyolinades i festa de Carnestoltes amb combat de DJs. Vine a fer el mico.